Ahir va haver partit del Barça, no cal dir-ho, després en parlarem als esports, però ara ens ho volem mirar des d'una altra òptica, perquè partits importants, com el d'ahir, que arrosseguen aficions de grans equips europeus, provoquen també les queixes d'alguns veïns. Aquesta és també una crònica del partit d'ahir. Encara falten 3 hores perquè comenci el partit, però als voltants del Camp Nou l'ambient està més que escalfat. Qualsevol superfície és bona per recolzar-hi la beguda i les baralles entre aficionats són freqüents. La policia s'ho mira de lluny i intervé quan ho considera estrictament necessari. Que estem sempre ponderant una mica l'actuació. Tampoc he de dir, no feu res, no és veritat. El que passa que, clar, evidentment, amb aquests grups de gent i que anirà cada vegada més, inevitablement acabaràs tenint gent que està bevent beguda alcohòlica al carrer. I quan les circumstàncies ho permeten, s'aparten. Tot i així, els veïns creuen que l'actuació dels cossos de seguretat és insuficient. Jo els veig que estan a la vorera de davant, estan del col fins a dalt i ningú fa res. I s'ho estan prenent al carrer, amb el got, amb l'ampolla. Alguns aficionats confonen els jardins de Bacardí, just davant de l'estadi, amb una fan zone i amb la foscor arriben els focs artificials. L'encesa de bengales tanca el ritual abans del partit, però quan els aficionats marxin no s'acabaran les molèsties. La cervesa, tot i que aquest cop buida, continuarà sent la protagonista fins que no arribin els serveis de neteja.